sia a casa d'estat. Molt bona tarda a tothom. Comença la sessió extraordinària del ple de l'Ajuntament de la Vila de Cercs del dissabte 1 de desembre del 2012, que té un únic punt de l'ordre del dia, que és l'entrega del Premi Santa Bàrbara de la Vila de Cercs any 2012. Senyor secretari, pot llegir la proposta. Primer, aprovar el Premi Santa Bàrbara de la Vila de Cercs any 2012, per atorgar-lo a la senyora Ramona Palau Pons i a la senyora Maria Àngels Coromines Prat com a membres de l'entitat cultural, recreativa i de participació, Comissió de Festes del Pont de Reventí i com a promotores i col·laboradores en l'organització d'actes culturals i festius i especialment en la Festa Major del nucli del Pont de Reventí. Segon, convidar els senyors regidors de l'Ajuntament, els senyors assistents al present ple i el públic en general a la celebració del ple extraordinari que tindrà lloc el dia 1 de desembre de 2012 en motiu de la festivitat de Santa Bàrbara a la sala d'actes del Museu de les Mines de Cercs a l'objecte de l'atorgament del Premi Santa Bàrbara any 2012. La Ramona i la Maria Àngels han tibat doncs del carro durant molts anys, treballant amb discreció i sense fer gaire soroll. La seva constància, però, els molts anys de feina ben feta i amb tota la bona intenció, amb la paciència també una mica gastada, això fa de la Ramona i de la Maria Àngels mereixedores d'una expressió d'agraïment i reconeixement per part de tota la gent del nucli de Cercs i de tot el municipi. L'Ajuntament, en aquest cas, en nom de tots els ciutadans, és el transmissor d'aquest agraïment i reconeixement i és dins d'aquest context que s'atorguen els Premis Santa Bàrbara. Tot això i altres mèrits que es podrien aportar i ampliar amb més detall fan que la senyora Ramona Palau i la senyora Maria Àngels Coromines es considerin mereixedores d'aquesta distinció que proposa anualment l'Ajuntament de Cercs i també entrar a formar part d'aquest ja nombrós elenc, fins ara 15, de persones i entitats guardonades amb aquests premis. No voldria acabar sense esmentar, que hi han hagut dues persones sense les quals això tampoc és possible. Ja sabeu que de vegades diuen que si hi ha una gran persona és que darrere hi ha una gran dona. Però a l'inversa també és veritat. Si hi ha una gran dona, també hi ha un gran home al costat. Per tant, en aquest sentit també, i en nom de tots, agrair tant al Josep Tarrés, que avui ens acompanya, la paciència i els ànims que li ha donat amb la Maria Àngels durant tots aquests anys, i el Josep Calderé, que avui no ens pot acompanyar, però el que tots coneixem i que sabem que s'ha desviscut tant per fer coses ell com perquè la Ramoneta fos feliç. Moltes gràcies i un fort aplaudiment per ells. A continuació intervindrà el grup El Clap. Des del grup SLAM volem felicitar i donar l'enhorabona per la feina feta, per els primers rebuts i fer aquesta enhorabona i aquestes felicitacions extensa a la Comissió de Festes de Pont de Reventí, a totes les comissions de festes del municipi de Cercs, com a tots els habitants del municipi de Cercs, perquè sense els habitants tampoc una festa tindria sentit. I per tant, moltes felicitats i enhorabona. Té una paraula els regidors no escrits. Penso que, i així ho crec, també, que aquest premi és un premi molt merescut per a aquestes persones que tinc aquí davant, amb la Maria Àngels, a la que tinc bastant confiança, la senyora Ramona no tinc bastant confiança, però també crec que és molt merescut i que simplement de donar-li ànims amb el tema de la comissió i ànims amb el tema personal de les dues.
i que és un premi molt merescut i que segueixin amb força cap endavant. Gràcies. Bé, i a continuació, jo diria que es poden atensar, si vol primer la Maria Àngels, que és el primer que anem, que li donarem el guardó. Tanto monta, monta tanto. És igual. Bé, que els veniu totes dues. Sí, gràcies, Vicente. No? Senyal de la satisfacció que tenim tots avui en dia de poder-nos-ho entregar. Jo ara diria als regidors que vinguin cap aquí i ens fem una foto de tot de fet. Big Band de l'Escola Municipal de Música de Torreig, que ja alguna vegada l'han sentit i que ens agrada molt i que ens alegrarà aquest fi de festa. Per tant, moltes gràcies, conclou el ple i quedeu-vos a tots assentats. Municipal de Música de Torreig, i estem molt contents de poder estar aquí una altra vegada com a escola, perquè l'any passat em sembla que vam venir un grup de l'escola a tocar. I bé, doncs us hem preparat un repertori una miqueta variat, ja veureu que hi ha des de bandes sonores de pel·lícules, a temes de sinfonies coneguts, a valsos, polques, etc. Mica en mica us anirem presentant el programa. Esperem que passeu una bona estona i que gaudiu del concert. Gràcies.
Bye.